gràcies per haver vingut. Més que res, simplement presentar-nos al nou jugador de la plantilla i ell mateix i el tècnic us explicaran què creiem com ell. Gràcies, nois. Gràcies per haver arribat a tu i aquí en un cas. Molt very happy. Really nice to meet you. I heard the best thing about this club. It's my first year out of Greece after some good years in Greece, especially last year with Athens, with AEK Athens in EuroCup. I had like 3 months experience in this league. It's very competitive, the league. All the teams are very close. They're the same level. But I want something better, like organization, than Araberi. So I had some problems, so I prefer to change club and continue to chase my dream and help the team, and team helps me. I hear the best things about coach. It's very important for me in my position to have somebody in my bad day to help me to be better. So it's very important for me to this cooperation, because it's the key, the point guard has to communicate with the eyes, with the coach. I want to thank my ex-team, Araberi. I have no complaints from the coach and my teammates. Really was happy to work with them, but some problem with the organization make me to take this decision. I want to clear this. And I look forward for a better cooperation here and a great year, and first of all to be healthy is the most important. Can you explain which were the problems you are talking about? Okay, it's some personal problems. Araberi is a new club, first time in the league. Maybe my expectations were bigger for the club because I was coming from a EuroCup team. Some things outside of the court, because in the court you see Araberi is doing great job, very good players, and coach is doing very good job. So maybe it's because it's the first year, they don't know so well what they have to do with players. But for me it was not a good situation, I was not so happy outside of the court. So from the moment that we make our hobby as a job, and we are blessed for this, and I'm happy to do this as my job, God helps me to do this, so I want to be happy, to enjoy this journey that I will make for 15, 17 years, and I want to be happy with my life. So this is my decision. I have no complaints, I say again, from the coach and from my teammates, because my teammates is my friends, like my brothers. I will create here new brothers, fight every game with them, and this was my problem for your question. Some things outside of my life that the club couldn't give me what I want. Maybe it seems that you are looking for a better organization as a club. And did you realize that you can find it here in Deida? Look, before we take the decision, I speak a lot with coach. Coach was honest with me. He asked me what happened. I say my complaints. He gave me some answers that I want to listen, and I trust him. In Yeida, first of all, is gym, basketball crowd. You feel basketball player. Is difference between every club. What do you know about your new club, Yeida? I was watching the first games because I like Rupnik as a player, so I was following him for the league. Because it's my position, it's competitive to watch other players and try to get better with other players playing good. You want also to play good. So because I'm a winner and I want to get better every day, I'm trying to follow other players, watch their game, how they play. Maybe I copy something that I see is good and fit in my game. So I was following at the beginning, Yeida. After I see the last games now, and I saw also the last game with Araberi and Yeida, it was, for me, it was very weird, very strange feelings, because it was my ex-team, my new team. I was unhappy and sad. It's normal, because, you know, it's hard when you are 3 months with players that you have been through difficult situations. And I want a lot Yeida to win, because it's my new team, but I was in the middle, I couldn't, I just watched the game.
unfortunately for us, from today, for us, I'm part of this club from today, and we lost the game, bad game, but this is basketball, we have to continue, long season, many games, and as I realized in this league, there's no favorite. All the teams can win, all the teams, especially in their home court, all the teams are strong. And how do you think that you can help your new team as, with your skills as a basketball player? Look, I believe first of all I have experience, so I can do what coach asks me. Coach knows my game, so he will make me look good on the court. I'm a team player. I start from defense because I take the energy from defense to play better on offense. And my job is to lead the team. I know to do this thing. I like to create for my teammates. I enjoy to give assists. And when my team needs my points, I will try to score for my team to help. But the most important for me is that I don't want to lose. I'm a winner, I'm Greek, and my team wants to win all the time. You repeat a lot that you are a winner. It's very important for you. Yeah. Yes, I have confidence, because if you don't have confidence, you can't play sports. And I never play for joke. Even the shooting contest that I will make in practice, I will play to win. This is what makes you better, the competition, the healthy competition make you better. And especially in Greece, the result is must be every game. So from young kids, you learn that you have to win. You've talked about Luka before. Would you like to follow his steps? Hoping Jada can help you too. This is something in future. Luka is good player. He proved also before. He proved he can continue now in Fuenlabrada because I still watching how he plays. I hope one day for sure everybody wants to go higher. But now I'm player of Jada, and I want to have a successful year with them. And whatever comes is about God. If it's God willing, I don't know. I hope the best, but it's about be healthy and help my team now, because I want, why not, to help them to lead the league, go first and make take the championship. But your dream is to arrive to ACB? Look, because I know what you want, what you want to ask me. It was a tough decision for me from AEK EuroCup to leave Greece and follow the Leb Gold. But it was a decision that I make. I knew where I was coming, because I wanted to change something in my life, because I believe that I made my circle in Greek championship, because I play from the low teams in first division until maybe my highest level was the third team, because Olympiakos and Panathinaikos, they are in another level. So I want to do something different, try outside of Greece, see what can I do. And I had to start from Leb Gold. I want to go in the Spanish market, so Spanish coaches and Spanish teams learn my game, and whatever happens, happens. Perfect. It's time for the coach. Sí, ya casi va de todo, ¿no? Sí, en qualsevol cas, és una incorporació que arriba després de la marxa d'Agustí. Sempre vas dir en el seu moment que la continuïtat de l'Agustí no estaria condicionada al seu rendiment particular, sinó més aviat una qüestió de manera d'integrar-se dintre l'equip i de si l'equip s'adaptava o no. Entenc que amb el nou jugador el que busques és justament això, o el que creus haver trobat és això, no? Un jugador que s'adapti millor. Sí, bueno, en primer lloc aprofito la primera presència pública per agrair el tot el treball de l'Agustí. Ell sap quins són els motius que ens han portat a prendre la decisió, i li vull agrair el temps que ha estat amb nosaltres i com ha portat tot el tema d'aquesta situació difícil, i més quan tens una decisió així, no? I segon, la decisió del nou jugador,
agrair públicament tot l'interès i com heu vist pues, tot el que fica ahí de la seva part per estar amb nosaltres. I després, bueno, pues els motius de la decisió és, primer de tot, doncs, perquè el fet d'incorporar-lo és un jugador que està lliure, no? Llavors tots el podíem fitxar, no representa cap tipus de problema respecte a negociacions amb altres clubs. I nosaltres ja sabeu que sempre us hem dit que estem fins al 28 de febrer atents al mercat i si pensem que podem reforçar l'equip, nosaltres estem sempre que econòmicament seguim la línia que marca el club i les nostres possibilitats, estem oberts a fer-ho. No? Jo crec que amb el nou jugador podem tenir una parella de bases, teòricament, perquè després ho hem de veure a la pràctica, més amb la línia que buscàvem a començar la temporada. No? Llavors, jo crec que el tàndem amb el Marc Rubín, diguéssim que natural, per la manera que volem proposar, tornaríem una mica a l'esquema inicial. No? I després, que en aquest moment de la temporada, portar un jugador que heu vist que té les idees tan clares i que vol estar en un equip guanyador, no? Doncs potser al principi de temporada hagués sigut un risc perquè no sabíem el nivell que teníem nosaltres respecte a la Lliga, no? Érem una incògnita, havíem fet diverses apostes i ja les sabeu i no cal tornar a parlar de la pretemporada o de les primeres jornades, però ara sí que ens sentim capaços de competir contra qualsevol, tant a casa com a fora, tot i que el lideratge sigui circumstancial, però sí que és veritat que hem sigut capaços de guanyar contra qualsevol equip, també de perdre, però també de guanyar, amb una certa regularitat. Llavors, entenem que un jugador d'aquest perfil pot ser beneficiós per nosaltres, perquè és el perfil de jugador que més s'adapta a l'estructura inicial que teníem plantejada, amb la posició de base, i nosaltres el podem ajudar amb ell, no? amb els seus objectius personals. Sempre, evidentment, hem de posar per sobre de tot la idea col·lectiva, no? Nosaltres volem guanyar partits, i ell, per sobre de tot, ens ha d'intentar ajudar a guanyar partits. Però també hem de ser conscients de que cada jugador pues, també té un camí personal. No? Llavors, torno a repetir, no? Amb aquest discurs que heu sentit d'ell, potser hagués sigut no tan natural portar-lo perquè ell el que busca és un equip guanyador. Nosaltres al principi de temporada no teníem clar que fóssim un equip tan guanyador com hem sigut fins ara, però ara sí que un cop ja tenim la certesa de que podem competir i guanyar qualsevol, doncs un jugador amb aquesta idea i amb aquesta mentalitat ens hem decidit per fer. Bueno, ho has dit, és també un jugador que se'l veu amb un caràcter fort. És un jugador que creus que pot integrar bé dintre del vestidor. Nosaltres tenim un vestidor molt bo i segurament jo com a entrenador no seria tan valent o no estaria tan predisposat a fer canvis de jugadors durant l'any, no? Si jo no sapigués i també tinc la certesa 100% de que a partir de demà, quan fem el primer entrenament amb qualsevol nou jugador, va passar amb l'Agustí, ara passarà amb ell, doncs l'ajudaran, perquè tenim un grup de que a part de lo que es comporta en la pista, doncs, a mi m'ajuden van ajudar l'Agustí i estan sempre predisposats i estan sempre preparats. Tenim un vestidor molt bo, tenim un vestidor saníssim, tenim un vestidor de molt bons jugadors i molt bones persones. Llavors això te convida a que tu saps que en el moment que plantegis algun tipus de canvi, doncs ell tindrà 11 tios darrere o, i més, no? Perquè a més ja sabeu que movem un volum de jugadors, els satèl·lits que tenim entre el Partinyes, els juniors i tal, que l'ajudarà moltíssim, no? Llavors, això també al club i als que prenem les decisions a nivell esportiu ens dona confiança per pensar i per, bueno, sobre el paper, pensar que ens anirà bé i que l'adaptació serà ràpida. Primer, perquè tenim un vestidor fantàstic. I segon, perquè ell ja no ha jugat contra nosaltres, però ha jugat durant 2 mesos a la Lliga, ha fet la pretemporada aquí a Espanya, comença a entendre l'idioma. També són coses d'aquestes que no et fan decidir per un fitxatge, però sí que ajuden a favor a l'hora de prendre la decisió així. Parlàveu d'objectius guanyadors per a tots, ell explica que volia anar amb un equip guanyador, tu admets que el nostre és un equip que està guanyant i que està amb aquesta dinàmica, ara doncs l'objectiu apetecible quin seria a nivell d'equip
I amb el que queda de temporada, tenint en compte doncs, això que hem comentat ja alguna vegada, no? Que el tema de la permanència potser ja és una, bueno, un concepte gairebé superat, no? I que ara potser de cara a la segona volta cal buscar altres coses. Què és el que us deixaria satisfets, tant a una banda com a l'altra? A nivell de... més enllà de guanyar partits. Seguir sentint-nos un equip guanyador, no? Un equip que competim sempre, no? I un equip que volem cada cap de setmana, contra qui sigui i on sigui, guanyar, no? És de la manera que estem afrontant i que ens ha anat també fins ara, no? I encara així perdem algun partit, no? Perquè ara venim de perdre. Hem perdut 3 partits seguits, però la mentalitat sempre ha sigut la mateixa, preparar-nos el millor possible i sense canviar massa el concepte de joc, no? A més, un dels principals, i a més ell ho ha destacat, que un dels principals punts forts que també a nivell esportiu, estrictament esportiu, ens ha decidit a fitxar-lo és que ell defensa, ell té mentalitat defensiva, no? O sigui, ell no es considera un guanyador des de l'anotació, o des de l'assistència, o des de... No, és un jugador que treballa al camp i és un jugador físicament molt amb la línia del tipus de plantilla que nosaltres tenim. O sigui, hi ha moltes coses que ens conviden a pensar que ell és un jugador que... Per això fem un canvi, no? Però amb el Luka vam ser un equip guanyador. Vam guanyar més que vam perdre. Amb l'Agustí hem sigut un equip guanyador perquè hem guanyat més que hem perdut. I esperem seguir en aquesta mateixa línia. I els objectius, si guanyem i seguim en aquesta línia, l'objectiu és seguir amb el grup de dalt. Amb aquesta línia tan igualada, jo crec que no té massa sentit dir primer o vuitè, perquè és que estem tots allà, depèn de l'average. I l'average és un detall tan petit que... Però el tema és que ens sentim de la manera que volem jugar i d'aquesta manera que volem jugar, no deixar de fer-ho, perquè a més tenim la sensació que la gent... li agrada com juguem, ja li va bé, seguir amb aquesta comunió entre l'afició i l'equip i continuar sentint-nos això que al principi deia que jo crec que tots teníem una certa incertesa per saber si seríem capaços de competir contra qualsevol, tant a fora com a casa, ara ho hem aconseguit, anem a veure si podem mantenir-ho això. Però per això no és una radiografia tècnica del jugador pels que no hagin tingut l'ocasió de poder-lo seguir o veure'l? És que jo crec que ell ho ha explicat molt bé. I físicament ja veieu, és un jugador gran per la posició en la que juga, és un jugador amb caràcter, és un jugador competidor en el qual tu quan defensa li veus que ell vol guanyar el duel directe. Amb atac potser no tant, perquè amb atac el seu perfil jo crec que també la seva manera natural de jugar és més fer lectures de saber on està l'avantatge i això normalment juga més des del passe que des del tir. Quan vol finalitzar és més agressiu amb la penetració que amb el tir, és que té capacitat per tirar també. Però sobretot és un jugador que pot jugar físicament, tant en atac com en defensa. És un jugador que vol estar als moments calents al camp, és un jugador que vol la pilota i vol sentir-se important, però que és capaç de connectar amb els companys, no? I tot l'altre jo ho he explicat molt bé. És un estil de jugador que, com era el Luka, difícilment podíem accedir si no hi hagués aquestes circumstàncies? Jo crec que sí. Jo crec que sí, perquè... ja l'heu sentit, no? Jo crec que el discurs seu és molt semblant al del Luka, no? O sigui, ell pren la decisió de venir, el Luka en el seu moment, perquè és la primera experiència per sortir d'Eslovènia, perquè veia que a Eslovènia tenia un tap, no? Jo crec que ell és la primera experiència de sortir de Grècia, perquè a Grècia ja tenia un tap, ja coneixia tothom, ja està el tercer millor equip de la Lliga, vaig obrir el mercat a un altre lloc, i per un altre lloc puc trobar un altre camí, no? Sí que és veritat que a nivell com a jugadors no són iguals, tenen unes certes diferències, però en quant al concepte i jo crec que la idea una mica és la mateixa. Jo també crec que si nosaltres no anem a la classificació com anem ara, i també és veritat que ell ho ha destacat i si no tinguéssim els partits de casa, l'ambient que tenim, i ell veiés que jugarà davant de 3.500 persones
tot ajuda i tot suma, perquè el que es vol és sentir jugador de primer nivell, no? Llavors, jo crec que si ara anéssim pues, amb un balanç de 4, 5, 3 victòries, no ho sé jo si haguéssim pogut accedir a aquest jugador, no? No ho sabem mai. Però bueno, anar a dalt i tenir l'ambient que juguem a casa, que això ja no és només a nivell de... No només parlar bé de la part esportiva del club, sinó que parlar també de la part organitzativa, o sigui, és el club en general, no? Perquè l'equip, nosaltres no anem a casa de ningú i es portem al pavelló, sinó que venem perquè algo s'està fent bé a dintre del club, no? I ja ho heu vist, no? Ell busca bons companys, un bon entrenador, però busca també un bon lloc on pugui dedicar-se a jugar, no? No ha de preocupar-se per altres coses, i això... també tenim un repte com a club d'aviam si estem a l'alçada, no? Borja, l'Agustí arribava per un mes, el Nandos, quins detalls té fins a final de temporada? Sí. És garantit o com va? Sí, sí, estarà fins a final de temporada. One question.